Els nens pregunten sempre ingènuament com és que no podem arribar a l'horitzó, per què ens hem de morir, per quin motiu hi ha gent que no té casa, que mor de fam o fred, per què no sempre és festa, per què hi ha homes dolents, com és que ens fem la guerra, com és que tan pesants poden volar els avions o suren els vaixells, per què a les parts del món les llengües són diverses, per què cal treballar per guanyar diners si els bancs en tenen tants. Després, quan es fan grans, creuen ingènuament que han trobat les respostes. Només els infants gosen veure el rei despullat i proclamar-ho.